Les activitats no s'acaben en el mareny de barraquetes i una d'elles és la pesca amb rai, que va deixar amb els ulls oberts els banyistes que allí es trobaven. Doncs és una tècnica que molt poques persones utilitzen. L'alcalde de Mareny de Barraquetes, Jordi Sanjaime, ens explica més sobre aquesta iniciativa. Avui s'està fent un concurs de pesca de rall, un concurs d'un art molt tradicional, sobretot així a lo que és les dos riberes, no? Se pot dir, i per tota la comunitat valenciana, però bueno, així n'hi ha una associació que es diu Aparcova, no? La qual pues, en el seu dia ens va sol·licitar el poder fer així un concurs de pesca, i per part de l'Ajuntament pues, hem intentat facilitar-li pues, tot el que d'ells els ha fet falta. Els encarregats de dirigir aquesta activitat són els membres de l'associació Aparcova. La finalitat de l'associació és la de garantir que no s'oblide aquest art de pesca. Pues, principalment a mantenir informat a la gent de què és el rall, de que són es perga, de que els hereus que són els nostres fills coneguen aquesta tradició que no es perga i que gaudixen també de disfrutar de pescar. L'Ajuntament s'ha encarregat de proporcionar el necessari per a poder exercir aquesta activitat. I això, i avui hem decidit fer-lo així, en el Mareny de Barraquetes, i dir també que l'alcalde i el concejal s'han volcat molt en aquesta activitat i són gent que participa i vol que aquesta activitat de pesca no se perga. Com han dit, la pesca amb rai és una pesca antiga però no oblidada.